Avui, 8 de març, Dia Internacional de la Dona, volem recordar i posar en valor el paper fonamental de la dona dins el món empresarial. És evident que hem fet passos cap endavant cap a la conscienciació, tot i que encara tenim camí per recórrer per garantir que totes les veus, femenines i masculines, siguin escoltades i es complementin dins de les empreses. Per això, des de la Cambra, volem posar en valor el treball i la dedicació, tant de les professionals que conformen el nostre equip com de les professionals directives i emprenedores que amb la seva capacitat i visió generen noves oportunitats i contribueixen al desenvolupament econòmic del país. És imprescindible donar visibilitat als èxits de les dones i crear espais de debat on puguem compartir idees, experiències i reptes. Des de la Cambra, continuem apostant per la formació com a eina clau per capacitar i empoderar les dones, ajudant-les a desenvolupar tot el seu potencial. El canvi comença amb la connexió i el diàleg, i en un dia com avui és una oportunitat per recordar que seguim i seguirem avançant tots plegats.